l'examen que va entrant, que tornem a estar tothom. Vale. Només aprofito i començo amb una consulta que ens heu fet just quan tancàvem i que no he vist, en aquest cas. Penseu que la idea de fer la sessió en dos blocs separats entre mediadors i personal de SAC ve arran de propostes vostres de les enquestes de satisfacció de terminis de jornades anteriors, espais anteriors, i havíem provat aquesta primera vegada de fer-ho així, però veig que ens heu demanat també companys, en aquest cas companyes del SAC, de poder mantenir-se la sessió. Per nosaltres cap problema, vull dir, la idea sempre és tenir a tothom el més informat i format possible. Vale? Simplement era, en aquest cas, intentar, com anàvem a tocar potser temes més relacionats amb el treball directament dels mediadors, de que no se li fes pesat a ningú. Però una vegada dit això, igual que a l'inversa, quan tractem amb els companys en el tercer bloc de SAC, qualsevol de vosaltres a nivell de mediadors, si voleu mantenir-vos també en la reunió, també en principi cap problema. La qüestió però era bàsicament fer-vos cas, o sigui, fer compliment de les vostres peticions i intentar separar una mica, i sobretot en aquests temes en què és pitjor quan ens hem de desplaçar a nivell de terminis, però també ara en webinar, perquè en ocasions esteu a casa, però d'altres esteu a la feina i de vegades mantenir el temps de contacte i d'atenció amb altres possibles distraccions de feina que puguin haver-hi és complicat. Però dit això, cap inconvenient. I llavors, comencem aquest segon bloc. Dir-vos que la idea, i serveix també pel tercer, dir-vos que la idea sustenta en que nosaltres, diguem-ne, la idea, la realitat és que igual que hem trigat un any en tornar a fer un espai sit, quan normalment fem com a mínim un parell a l'any, i en aquesta època amb la Covid vam perdre el del segon semestre de l'any passat, no vam tenir temps de muntar-ho a temps i hem retornat ara amb aquest. També és veritat que encara fa més temps, ja deu fer un parell d'any que hem perdut la dinàmica des del servei de poder tenir reunions periòdiques amb vosaltres, en moltes ocasions fins i tot a territori, per poder parlar-nos de com va el servei, de dubtes, de problemes, temes de millora que podeu considerar, perquè al final, com deia el Toni, justament a la reunió d'ahir, perquè anava a dir avui, però no sé si ho ha acabat de dir avui, però ahir sí que ho va dir en una reunió que vam tenir, és que el servei, diguem-ne, pivota bàsicament sobre vosaltres. La força la teniu vosaltres, perquè i l'esforç principal i primordial és vostre, a nivell, ja que sou els que ateneu directament a la nostra ciutadania, amb el volum de feina que tenim i dels que se'ns ve a sobre, d'acord? Perquè amb això, malauradament, com comentava el Toni, vam tancar l'any passat amb uns 2.000, que sapigueu que uns 2.400 casos iniciats l'any passat, que provenien d'un any anterior, que també era de crescuda, que eren 1.900, o sigui que imagineu-vos la crescuda, i que només en el primer trimestre d'aquest any ja estem en números de quasi 1.000 casos que ens havien entrat, eren 900, 20 i escaig, uns 900, no arribava a 930 casos. Per tant, aquesta dinàmica, malgrat totes les incerteses que tenim, com deia el Toni, sembla que va cap amunt i que, per tant, tothom, i en aquest cas ja no penso en vosaltres, sinó des de fora, haurem de buscar solucions a aquest increment de casos. Però també des de la realitat de que aquí els ateneu vosaltres i, per tant, us hem d'ajudar en la mesura dels possibles. Llavors, la idea, torno al que deia al començament, és diguem-ne que avui sigui el primer pas per intentar retornar a aquestes reunions que anàvem fent grupals, que en la mesura de com vagi evolucionant el tema de la Covid
pues seran, o les anirem fent molt per videoconferència, o espero que amb el temps també les puguem fer a territori, que jo crec que per nosaltres també són molt interessants, no, perquè trobar-nos amb vosaltres i estar a casa vostra amb tothom també és important. Ja arriba un moment que ja estic, jo començo, jo almenys no sé vosaltres, però ja arriba un que comença a estar, no, far de la pantalla, ja em tinc vist molt per la pantalla del portàtil a mi mateix, però, i per tant, i a més jo crec que com a éssers socials el contacte directe és molt important. I per tant és el que volem reprendre per poder solucionar o per detectar aquells temes que siguin importants per vosaltres i que nosaltres li puguem posar solució i fer que tot brulli de la millor manera possible. Perquè al final la feina és vostra i nosaltres l'única feina que tenim és anar amb l'oli i anar posant a les frontisses una mica d'oli perquè no grinyoli. I aquesta és la feina que volem fer amb carinyo i és la que volíem recuperar i començar avui. Per tant, aquest espai d'intercanvi que sempre tenim i de debat i de preguntar-vos problemes i temes per resoldre és el que volem explorar amb aquesta part, amb aquest segon bloc. I anava a començar per els temes que en teníem anotats, però no sé si començar-hi per les preguntes que s'havien quedat aquí penjades, perquè en el fons estan també relacionades amb temes que hem parlat. Vale? Però sí, que si de cas començaré una mica per les preguntes, canviar una mica l'ordre de com ho tenia plantejat, però crec que serà interessant. Dir-vos, en principi, seguim amb la dinàmica de que feu les preguntes pel xat, però també us dono l'opció de que ens aixequeu la mà, de verbalitzar. Com entenc que, com ens estava passant ara al final de les preguntes, com pot haver-hi pregunta, repregunta o dubte i triguem més en escriure, no? I podem haver passat de tema abans de que acabeu d'escriure, segons la ràpid o curt, la llarga o curta que sigui la resposta. Si aixequeu la mà, també intento donar-vos pas de viva veu a que pugueu respondre. Vale? Que pugueu fer-ho de les dues maneres, depenent de lo que us vagi millor. Dit això, comencem. A veure, ens havíem quedat amb la companya, amb Irene Guerrero, que ens recordava que el tema de com, i que va sortir també en un tema que vam comentar ahir en una reunió, Toni, de com hem d'actuar davant de les persones sense títol habilitant, que els expedients, com sabem i com hem comentat ara, de lloguer social obligatori s'han anat allargant en el temps, a expenses d'esperar la sentència del Tribunal Constitucional, i llavors com hem d'actuar-hi davant d'ells i què recomanem. Sobretot ens pregunta, recomanem que els truquem per explicar-los la possibilitat de que el lloguer ha decaigut bàsicament quasi al 100%, vull dir, una mica recuperar les converses de com atendre o com fèiem, tot de com comentàvem ahir. Bueno, què anava a dir? Jo, el primer és que m'has recordat... Perdona, Toni, no se't... S'encén? Res, perdona, sóc jo que m'he deixat els micros sense posar. Val, perfecte, llavors sí, s'encén. No, no havia comentat, o no recordo haver comentat durant avui, que és cert que tot el sistema CIT i tot el sistema Ofideute i tota la xarxa Ofideute es fonamenta, es basa i pivota sobre vosaltres, sobre els SACs i sobre els mediadors que ateneu a les famílies en tot moment i que els doneu resposta. La resta, la gent que estem en segona fila, estem sempre per donar-vos servei, per donar-vos ajut i per intentar ajudar-vos en el màxim possible. Però tot pivota en funció de la vostra capacitat de traslladar les novetats, de traslladar els consells, de traslladar l'assessorament amb aquestes famílies de la forma més eficient i diligent possibles. És per això que des de la pandèmia, si abans estàvem molt agraïts de tota la feina que feu, ara hem d'estar-ho molt més. Hem d'estar molt més agraïts a vosaltres perquè esteu fent possible
doncs, aquesta aproximació amb aquestes famílies que estan en risc, amb aquestes famílies que estan patint i que estan trobant-se en moltes altres casos amb moltíssimes dificultats per aconseguir parlar amb l'administració. Jo no sé com encara no hem tingut més conflictes, no s'ha incendiat més la situació actual amb les dificultats que estan tenint els administrats amb el CEPE per obtenir un certificat, amb el CEPE per cobrar l'atur que li correspon, amb el CEPE per cobrar puntualment l'ERTO que li correspon ara. Llavors, davant d'aquesta situació, és normal que el nostre usuari estigui més neguitós, tingui molta més angoixa que habitualment, i això signifiqui que el tracte amb ell puntualment pugui ser més conflictiu, pugui ser més difícil, i que la empatia per part nostra hagi d'incrementar-se, perquè són ells els que estan patint la crisi, són ells els que els estem demanant que porti un document que, a més, sabem que gairebé és impossible d'obtenir, que l'administració no ha reaccionat suficientment, de forma suficientment diligent per aconseguir tenir aquesta documentació que podríem obtenir dels, no, dels fitxers que té l'administració, i que malgrat que ja el 2015 havia un advertiment normatiu perquè això fos possible, no s'ha portat a termini, i no s'ha portat a termini durant aquest any de pandèmia. Doncs davant d'aquesta situació, el nostre administrat, el nostre usuari, té tot el dret a estar més empipat, té tot el dret a estar més angoixat, i hem de ser nosaltres els que els hi donem el major número de facilitats. I sé que moltes vegades això no serà senzill. A més, hem d'afegir amb aquestes circumstàncies de la nova normalitat que molts dels nostres usuaris, estem parlant de que a l'actualitat el 40% dels nostres usuaris són afectats per aquesta sentència del Constitucional, és gent que ve de sense títol habilitant o per expiració del contracte de lloguer, que tenien unes expectatives, no? que havien construït unes expectatives fonamentades en una norma aprovada per un Parlament de que tindrien dret a mantenir-se en un lloguer durant 5 o 7 anys, i això significava una certa tranquil·litat per a la seva família, i que això s'ha vist truncat, això s'ha vist truncat, per la qual cosa doncs, totes aquestes famílies poden estar decebudes, angoixades, empipades. Qualsevol reacció seva és comprensible, perquè si tu esperaves finalment que te regularitzessin i tenir 5 anys de tranquil·litat en el qual veure pujar els teus crius de forma normal, ara has tornat a viure en el filferro, no? Doncs amb aquestes famílies doncs, els hem de donar tota la cura possible. És per això, aquest és un dels elements perquè Ofideute va decidir no tancar els expedients. No? Van pensar que aquestes famílies especialment vulnerables havien de tenir almenys el suport nostre per intentar acompanyar-los durant tot aquest període d'excepcionalitat, d'estat d'alarma, per poder garantir que aquestes famílies, durant aquest estat d'alarma, no s'havien d'enfrontar a un possible llançament soles, no? Sinó que havien d'enfrontar-se a un llançament amb el suport del nostre servei. Hem tingut sort, més o menys, en els casos de rendentistes tenim molta sort, en el cas de sense títol habilitant, doncs depèn del jutjat, el número 1 d'un municipi diu una cosa, el número 2 d'un municipi diu la cosa contrària. Però era molt important mantenir-nos al seu abast perquè era una porta que ja tenien oberta, i ara trobar una altra porta en l'administració que els donés cobertura no era tan senzill. Dit això, he vist una altra pregunta que en la línia que contestaré, que era què fem, primer, què hem de fer amb aquestes famílies? Amb aquestes famílies, si ens pregunten, els hem de dir sempre la realitat de l'últim dia. Què vol dir? Que a data d'avui els hem de dir que no tenen
que no tenen dret a un lloguer social obligatori, que no tenen dret, que les entitats financeres, en la majoria dels casos, estan denegant qualsevol acord de regularització o de renovació del contracte de lloguer, però que, en el seu cas concret, anem a intentar-ho i anem a demanar el no al seu cas concret. Perquè estem parlant de que les entitats financeres, no totes per igual, no estan actuant de la mateixa forma. Si la família és una monoparental amb quatre criatures i guanyen 4,26, que si és una família que sí que està per sota del nivell de vulnerabilitat de la norma, però que no tenen nens o els ingressos són de 1.800, llavors la resposta és diferent. Per la qual cosa nosaltres actuem de forma individual en cada cas a l'espera que ens diguin. Dit això, sempre se les ha d'explicar que no tenen dret i que nosaltres estarem amb ells si n'hi ha un llançament per intentar aturar-los conjuntament. Dit això, és què passa amb els expedients? Es poden retornar o impulsar per serveis socials davant mesa d'emergència? Que crec que estava en el xat també. Llavors, són dos coses independents. Jo parlo del procediment ofideute i no del procediment de mesa, però són dues coses independents. I quan dic independent és que no són incompatibles. No són incompatibles. Nosaltres vam decidir mantenir obert l'expedient d'ofideute d'aquests casos per dos motius. Un, per el que he explicat, de mantenir el suport amb aquestes famílies davant la possibilitat de que n'hi hagués un llançament durant aquest període d'excepcionalitat i donar-los un suport i garantir-nos que es fan els tràmits de 37-2020, que el seu advocat de referència ara coneix la sentència 12-2019 d'aquest any passat i donar-li els majors recursos possibles perquè aconsegueixi allunar d'aquest llançament. I els van decidir també mantenir-los oberts perquè esperàvem tenir una altra vegada la llei de part nostra i haver-los de tancar l'expedient per enviar després les cartes per recuperar-los per experiències anteriors d'altres vegades que hem tingut supòsits inconstitucionalitats, ens ha fet conèixer que perdem part dels nostres usuaris. Malgrat que els enviem una carta per dir torna a obrir l'expedient, els perdem una estona. Llavors, per intentar protegir-los en el màxim possible, no els estem tancant a l'expedient a l'espera que es torni a habilitar el supòsit. No sé quan esperarem més en això, però jo estic esperant que em digui algú si aquesta expectativa que tenim tots de recuperació és ferma o no. Ho sabrem segurament una vegada tinguem govern a la Generalitat de Catalunya, que tampoc puc dir-vos en quina data serà. Dit això, què fem també nosaltres? Nosaltres el que estem fent és fer el seguiment de tots aquests casos. Alguns d'ells ja tenien un expedient obert o venien d'un expedient que s'havia facilitat a mesa d'emergència. N'hi ha municipis que tenen mesa pròpia i n'hi ha municipis que són servits per la mesa d'emergències de Catalunya. Els que tenen mesa pròpia no diré res perquè no em pertoca a mi. Els que tenen expedients de la mesa d'emergència, el que estem fent és fer un seguiment. I nosaltres mateixos els retornem a mesa quan hi ha una data de llançament i sabem que i ens posem en contacte amb el jutjat i coneixem que aquest jutjat no prorrogarà aquest llançament. Alguns dels municipis vostres ja haureu rebut alguna carta en què des del Fideute es manifesta això, no? Que conegut que aquest expedient, aquesta família té un llançament doncs, el dia 1 de maig i que el jutjat ens ha dit que valorat la petició de l'usuari de suspensió del llançament per la via del 37-2020, el jutjat ha dit que no, doncs arriba als serveis socials perquè es pugui valorar i també ho traslladem.
no ho estem fent, no ho estem fent en els casos que no tenen data de llançament, perquè sense data de llançament és més difícil valorar-lo per part de Mesa, com vosaltres coneixeu, que n'hi hagi una valoració per part de Mesa, és necessari que l'assistència de la data de llançament. Altres, també ens trobem que n'hi ha expedients que no només havien trucat a la porta de Mesa d'Emergència, sinó que tenien una valoració positiva per part de Mesa en el seu dia. Aquests, a petició als serveis socials municipals, independentment de que ens mantingui l'expedient en ofideute obert fins que n'hi hagi una solució habitacional per a aquella família, que ens comunicaria a la Mesa d'Emergència, els serveis socials municipals poden demanar el seu impuls i o els poden rescatar per aconseguir una solució habitacional via borsa d'habitatge del municipi, via 60-40 o qualsevol altra via. Però heu de conèixer que són dues coses diferents, que jo sempre explico la part de l'ofideute perquè és la part que em toca explicar. No sé si tenim preguntes. N'hi ha una mà aixecada. Era, havia una pregunta. Espera, i ara... Respecte a aquest tema. Alguna, sí? No tinc present ara cap mà aixecada. Sí, tinc una d'Irene. Si de cas, com era la que havia encetat la pregunta, Irene, sisplau, tens la paraula. Hola, bon dia. Res, bueno, això ja m'ha quedat clar, però una mica per concretar més. El tema està que són expedients que s'allarguen molt en el temps. Llavors, la meva pregunta més concreta és, els truquem expressament, encara que no preguntin, per dir-los quina és la situació actual? O si no pregunten, no els diem res? Més que res, perquè si en un moment determinat els hem de donar la notícia de que ho deneguen, i no els hi hem dit res en tot aquest temps, perquè moltes vegades el perfil d'aquest usuari és no sé nada del tema, no existeix el problema, i de cop els hi diem no, és que les coses van canviar, clar, és com una mica, no?, que, bueno, no hem sigut totalment transparents, no? Llavors, per això, no?, el tema és, tampoc cal posar-los neguitosos, no? Llavors, per això, no?, una mica, pues, què fem? Els truquem o si no pregunten no els hi diem res? Jo aquí el que hauríem de fer, des del meu punt de vista, crec que és el més correcte, és nosaltres sempre hem d'intentar tenir un contacte amb tots els nostres usuaris. S'estan incrementant el nombre d'usuaris que tenim per punt i llavors s'està incrementant la dificultat del que diu el procediment, no? de fer una trucada a tots els usuaris una vegada al mes. Clar, no és el mateix quan tenim 20 que quan tenim 200. Això és així, és matemàtica pura, llavors és molt més difícil. Però sí que considero que és molt adequat sempre trucar-los amb tots ells, si és possible, per preguntar en quines situacions es troben, si estan en la mateixa situació de l'última vegada que van parlar amb ells, si han arribat a millor fortuna o a pitjor fortuna, perquè n'hi ha vegades que nosaltres, quan tornem a contactar o la família ja està en un altre habitatge, per anar mantenint la informació actualitzada de l'expedient, per saber en què situacions està aquell expedient, que potser tenim 2 o 3 mesos en el qual no ha hagut contacte, i aprofitar per explicar-li la situació i reiterar-li la necessitat que tenim que agafi totes les comunicacions que li traslladi al jutjat, perquè moltes vegades fins al final no sabem la data de llançament, perquè no la sabia, perquè no va recollir, que recollir totes les notificacions que li fa la propietat, i perquè ens traslladi, doncs, això, si la propietat li està trucant excessivament
o no li està trucant excessivament, o l'ha traslladat una proposta alternativa per intentar conèixer quina és aquesta situació. Per la meva, des del meu punt de vista, la informació de nosaltres respecte als nostres usuaris i dels nostres usuaris a nosaltres, que estigui el més actualitzat possible, sempre enforteix la capacitat que tenim per defensar-los i perquè ell mateix estigui suficientment empoderat per prendre les decisions adequades en cada moment. Irene, si no tens cap comentari, li bueno, passo... Només un apunt. Bueno, hi ha temes que això s'estén també amb la problemàtica de quan tenen títol, que són... Jo tinc temes del 2019 i que no estan resolts. Llavors, cada mes, igualment, trucar... O sigui, està bé, per saber si la situació ha canviat, però dir-li cada mes que no hi ha resolució, i ja portem quasi 3 anys amb un expedient obert, saps? També... bueno, perdant totalment la confiança en el servei. No. Comentem si aquest tema en concret del tema del seguiment, si voleu el reprenem després com a aspectes generals d'aquells 4 o 5 temes que teníem per aquí per la taula, per treure-us com per temes d'anar xerrant en concret, malgrat que diguem-ne que la idea i del tema que comentava Toni és que mai, la voluntat és, de per lo que comentava Toni, és de que mai perdem el contacte amb els nostres usuaris, que és la manera de que un expedient no se'ns quedi traspaperat en el limbo de los justos i que de cop i volta descobrim un dia que portem 6 mesos amb algú que no hem actualitzat la seva situació, que no sabem què ha passat, què ha deixat de fer, ni si hem reclamat resposta al gran tenidor si pertocava o si els hem trucat amb ells per saber si s'han posat en contacte directe per darrere i els hi han ofert alguna cosa. Vull dir, que no perdem aquesta sintonia malgrat la dificultat del tema que estàs comentant. ¿Vale? Vull dir, el tema anava per aquí, però ho recuperem si voleu després. I parlem una mica específic d'això. Llavors, amb el teu permís, Mònica, sisplau, tens la paraula. Sí, hola. Bueno, és una mica excepció, Bueno, una mica molta excepció, però és el que m'interessa a mi també davant d'aquestes, no?, coses de vegades estranyes que passen. Quan t'arriba informació d'un procediment i amb una data de llançament, però les persones que hi viuen no són aquests titulars que estan en aquest procediment. Aquí, veritablement, volia preguntar-vos si... Perquè, clar, nosaltres, jo sempre dic, no podem fer tampoc d'agents notificadors, però veritablement hi ha una família doncs, que es trobarà amb un dia i una hora, no?, que anirà una comitiva judicial. Llavors, hi ha algun protocol establert quan en un ajuntament, per exemple, arriba aquesta informació i bueno, no, són desconeixedors, no?, les persones que hi viuen allà. Com es pot articular això? Com es pot treballar? Perdona, per aclarir el tema, però estem, en aquest cas no estem parlant d'usuaris del servei, perquè d'alguna manera casuístiques nostres, sinó comunicacions que us envien als ajuntaments en moltes ocasions els grans tenidors informant de que inicien un procediment judicial en contra dels ignorats ocupants d'un habitatge. O bé a nom de, per exemple, els titulars que tenen, bueno, que no han vingut al CIT, i són els propietaris i tenen aquest habitatge llogat. Sí, però vull dir, però la pregunta és aquesta, que no són usuaris nostres. No és algú que se'ns hagi personat, sinó que és una comunicació directa de l'entitat financera o de gran tenidor. I fins i tot aquestes persones que hi viuen poden ser o no usuaris també, bueno, del CIN no, però potser sí que són usuaris de serveis socials. És complicat. A veure, aquí t'explico. Jo, pel que hem tractat, i ara Toni, si vol afegir algun tema en concret des del servei, pensa que si no són casos nostres perquè la gent no ens ha vingut encara,
diguem-ne, és una comunicació que ha rebut l'Ajuntament, que en aquest cas pot passar que rebis tu que estàs fent a la vegada de CIT i d'oficina local d'habitatge o de serveis socials, ¿vale? Per dir alguna manera. O sigui, és la pròpia administració a la que estan interpel·lant, però amb dos barrets diferents. Aquest tema nosaltres ho hem comentat més d'una vegada, però sobretot per molts companys o companyes de serveis socials. Nosaltres ara mateix, i ara parlo Diputació de Barcelona, ja que ens has fet la pregunta i així serveix una mica per a tothom els que ens estiguin. La idea és que nosaltres, sense que hi hagi un procediment establert, Diputació no ha marcat cap procediment o no s'ho ha plantejat en cap moment fins ara, però sí que el que la lògica ens ve a dir és que, diguem-ne, us comuniquen a vosaltres serveis socials perquè al final sereu els receptors del problema per l'obligació a reallotjament d'aquesta gent o l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, com a receptor d'una persona desnonada. D'acord? Per tant, la lògica semblaria que el que s'haurien de fer són els passos per traslladar aquesta comunicació a aquesta unitat familiar de convivència, que des de l'Ajuntament feu trasllat d'aquesta informació, que aquesta persona ja possiblement l'hauran intentat notificar a l'habitatge, però ja sabeu que no agafen. Però, diguem-ne, aquí podem... Si voleu ser proactius i no trobeu-vos algun problema que un dia us avisen que heu d'acompanyar la comissió judicial per fer-los fora, no? Doncs tocaria contactar amb ells i generar un protocol de com contactar amb ells o intentar contactar. Però no... Però entenc a expenses el que em pugui corregir, Toni, que fins a aquell moment no és un cas del servei, pròpiament dit, del CIT o Fideute. Una altra cosa és que de retruc d'aquest contacte amb aquesta gent no acabin tornant cap a nosaltres. Jo ho deixo aquí i, Toni, incorpora la teva... Jo ho analitzo, faig un anàlisi invers. Quina és l'objectiu que té la propietat per realitzar aquesta comunicació que no està obligada, que la norma no li imposa, al municipi on té el cas? Per què ho fa? Perquè un creditor, quan no està obligat, comunica a un municipi que iniciarà un procés, o que ha iniciat o que té un procediment obert contra un veí d'aquell municipi. No està obligat a fer-ho. Per què ho fa? Està clar que ho està fent per beneficiar-se d'aquesta comunicació en el desenvolupament del procediment judicial. Per què? Perquè llavors al·legarà en el seu moment que va posar en coneixement de l'administració competent en matèria d'habitatge o de mantenir el dret de l'habitatge de les famílies, doncs fa 2 anys. El dia que sigui demani l'auto de llançament, indicarà al jutge que fa 2 anys ho va comunicar al municipi i aquest municipi s'ha mantingut inactiu. Això és el que dirà la propietat. Aquesta és l'estratègia que està utilitzant la propietat i per això es dediquen a fer aquestes notificacions que a més es fan per burofax, amb la qual cosa no són gratuïtes. No és que per què fan aquestes coses. Llavors, jo no sóc l'administració local i cadascú hauria d'actuar en funció del procediment que marca cada municipi, però aquí, davant del risc de la privacitat, està també el dret que tenen aquestes persones a que es vegi per al seu dret a l'habitatge. Per la qual cosa, una, traslladar aquesta incidència a serveis socials municipals perquè aquests serveis socials municipals contrastin a les seves bases de dades si n'hi ha alguna família usuària de serveis socials municipals coincident, no genera cap conflicte ni de LOPID ni de res. O sigui, tenint en compte que no serà usuari del CIT, perquè si és usuari del CIT ja el mobilitzem perquè és usuari del CIT. Què podria ser que també ens trobaríem, sobretot en hipotecaris, que no fos usuari de serveis socials? Perquè mai han tingut que fer ús d'ells. En aquesta situació
ens obliguem a un pas superior, no? Ens obliguem al pas de doncs, fer una comunicació. I aquesta comunicació, per mi, sí que està clarament protegida davant d'aquesta necessitat, no? de donar cobertura als drets de l'habitatge d'aquesta família, malgrat que entra en coalició con la comunicació. Però ja que el seu tenedor, no? el seu propietari, ens ha comunicat aquesta existència, el problema con la EOLOPD el tindrà el banc que ens ho ha comunicat, no nosaltres. El banc ens ha comunicat això sense permís del seu usuari, habitualment. Llavors, el conflicte EOLOPD el té el gran tenidor, el banc, no l'Ajuntament. Aquí torno a fer incidència amb demanar-vos que us feu de la plataforma de lloguer social obligatori on estan les notificacions de lloguer social obligatori. Aquestes sí les han de fer per llei les entitats financeres i els grans tenidors, però aquí la virtut d'aquesta plataforma és just aquesta. No només quedar-nos en els usuaris d'Ofideute, sinó si avui rebo que han fet una notificació de que la família del senyor García l'han fet un oferiment de lloguer social obligatori i aquest senyor García no és usuari d'Ofideute, mirar si aquest senyor García és usuari de serveis socials. I si no és usuari de serveis socials, també intentar connectar amb ell perquè exerceixi el seu dret d'obtenir un lloguer social obligatori per no tenir-lo que trobar després quan arriba la data de llançament i mobilitzar recursos que són molt més cars per l'administració que no pas aquests. Llavors, clar, avancem-nos en benefici dels drets dels nostres usuaris i en benefici de la proporcionalitat d'ús dels recursos de l'administració davant el mateix problema. Si els iniciem amb antelació, els recursos que utilitzarem seran més econòmics que no després quan ens trobem en l'últim moment que actuem i els hem de ficar en una pensió. Doncs millor avançar-nos sempre en el major número de casos possible i quan ens comuniquen l'existència que existirà aquest possible risc en posterior, millor contactar amb la família. No vull defugir el comentari de l'Irene respecte al que havia dit de que amb aquesta gent que li havien obert un expedient sense títol habilitant als primers d'ells al gener del 2020, perquè el decreto 17-19 és de finals de l'any i llavors el 2020 els primers, que dius, estan decebuts del servei o no veuen credibilitat al servei perquè en tot aquest període de temps no s'ha pogut materialitzar la seva expectativa d'aconseguir el lloguer social obligatori. Tenen tota la raó del món i així ho hem de dir, però el tornar-los a trucar per explicar-los que ha caigut la norma i que continuem al costat seu per intentar ajornar el possible el llançament és un punt a favor, no un punt en contra. També sempre en aquests casos de sense títol habilitant van comentar que seria molt complicat aconseguir-ho. Ha sigut més complicat des de que es va haver a l'inici del contenciós en el Tribunal Constitucional, però dir-vos, efectivament és un dret ex novo, va aparèixer per primera vegada al desembre del 2019, i llavors consolidar-ho no és senzill, i el fet de batallar amb ells durant tot aquest temps crec que és millor que deixar-los amb ells que batallin sols sense aquest suport de l'administració. Dir que ja sé que a mi em toca fer aquest discurs perquè no em toca un altre, però que per altra banda considero que és un discurs sustentat en factors reals.
hem de treballar amb aquesta gent perquè us ho faci. Si torna a existir, hem de batallar perquè es materialitzi. I amb totes aquestes persones que hem tingut obert un expedient durant tot aquest temps, els hem acompanyat i a molts d'ells hem aconseguit que es prorrogui el llançament, que aquest llançament no s'efectuï una, dues, tres i quatre vegades. Dius, no és l'èxit que esperàvem, no és el consol que ells es mereixen, però era la nostra obligació i aquesta obligació i aquest treball tan fonamental és el treball que estem fent. Dius, no és la millor solució, efectivament, no és la millor solució, però dintre de les solucions que en aquell moment teníem o que en aquest moment tenim, és les que nosaltres estem exprimint fins a l'última gota. No, correcte, Toni. Per cert, gràcies per estar d'acord amb mi, perquè com has començat abans en l'explicació dient jo m'ho veig d'una altra manera, pensava que anaves a dir una altra cosa, però al final hem dit el mateix. Dit això, no veig cap altra mà o consulta nova ara mateix. O sigui que, si em permeteu, llavors us recupero els temes que tinc jo per aquí per sobre la taula i comencem i us explico la idea i el punt de partida d'aquestes reunions que tindrem a posteriori i que us anirem cridant per fer-les. La idea realment és que tinguem present, és demanar-vos, interpel·lar-vos directament sobre la situació del servei a tots els nivells. Pensem en a nivell de recursos humans, de recursos de materials i informàtics i a nivell de protocol. O sigui, què ens manca, on tenim dubtes, una mica parlar de tot això plegat. Qualsevol dubte que tema que tingueu, us demano, sisplau, que ens ho feu arribar perquè els podem resoldre i ens ho apuntem com a temes a tractar. Nosaltres, entre altres coses, els temes que volíem començar per posar-vos en debat i preguntar-vos i traslladar-vos que tenim sobre la taula són diversos i, bàsicament, en aquest cas, més relacionats amb tema de protocol. Vale? Alguna cosa enmig ja l'hem comentat, però us aprofito. Sobretot, a veure, temes que ens desgasten a tothom i en especial a vosaltres, i parlo a vosaltres com a mediadors i als companys i a les companyes que fan la feina de SAC, que tenen tota aquesta càrrega de feina també, que és tot el tema relacionat en moltes ocasions amb la documentació. O sigui, amb la documentació a nivell de protocolització i a nivell de treball, no, seguim, normalment tenim certs problemes. Sobretot, primer, us faig un speech, una explicació, i a partir d'aquí us anem cedint paraula i anem parlant. Però per focalitzar una mica, tingueu present temes. Diferenciar el que és, primer recordar, el que és de la documentació a nivell d'assessorament o fins a l'assessorament, que la documentació a partir de que tramitem una proposta d'intermediació. Vale? Com valorem aquesta documentació? Recordeu que la idea, i sempre es trasllada a tothom, la idea és que la documentació fins a l'assessorament és disposar de la major informació possible perquè vosaltres feu l'assessorament en les majors garanties, de la millor manera, amb el major coneixement de informatiu, però no entrem en aquest debat, no entrem en el circuit de documentació que sigui certificada, autenticada i que normalment té terminis de caducitat. ¿Vale? Vull dir, no entrem en aquest circuit perquè no tot assessorament acaba en una intermediació. Per tant, seria fer a la gent, fer-li un circuit de cerca de documentació que de vegades potser no és necessari i, a més, si entrem en la fase d'intermediació, hauran de tornar a fer possiblement perquè aquella documentació o part d'ella caduca i la necessitem novament. Per tant, sempre recordeu aquesta filosofia de una cosa és per assessorar nosaltres i una altra cosa és
per facilitar l'avaluació de l'expedient de l'entitat financera o gran tenidor i que no pugui dilapidar la resposta en el temps, malgrat que, com ja veieu, amb els lloguers socials obligatoris i les mancances de la llei, pues, ho estan aconseguint en moltes ocasions. Per això, dit un punt de focalització. Quan parlem ja de documentació en l'àmbit pur de la intermediació, ja que ja estem negociant, tothom sabem que el que més tenim una problemàtica molt important en el nivell de, sobretot, de la dificultat que té la gent per aconseguir aquesta documentació, de que han d'anar a 50.000 llocs diferents, a demanar-lo, a moure's, i que això ens genera problemàtica als usuaris, desgast als usuaris, desgast als companys i companyes de SAC, desgast a vosaltres, i potser fins i tot entrar en bucles de document caducat, anem a tornar, que s'ha de tornar a presentar abans de que l'entitat analitzi la situació. Això, si em permeteu, primer faig una separació en dos apartats. Un és quan nosaltres enviem una proposta, vale, amb tota la documentació completa, i després se'ns demana que actualitzem algun document perquè hagi caducat, és una qüestió. I quan enviem una proposta sense la documentació completa, perquè en ocasions amb la bona entesa i amb la voluntat de ser àgils i ser ràpids, acabem presentant en moltes ocasions propostes en la que falta no potser un document, sinó que falta bastanta més documentació, podem entrar en aquest bucle. El primer, clarament, si la documentació està completa, és un tema en el que la lògica és que l'entitat financera s'ha de fer càrrec d'aquell expedient i analitzar-lo amb aquella documentació, vale? Perquè és la que se l'ha presentat, i és completa, no sé que ens reclami alguna cosa que falti, o per aquell cas concret que no, nosaltres no haguem tingut present. Toni, després em corregeixes quan acabi, abans de que s'incorporin els companys, si vols. I després, per un altre costat, tenir el dubte de demanar-vos la reflexió també sobre això, sobre l'altra part, la segona part, de quan vosaltres sou vosaltres qui impulseu la proposta mancant documentació. Traient els casos d'urgència, vull dir, en els casos en situacions normals, en què no hi ha una urgència determinada, perquè després ens genera aquest bucle de demanda de documentació de la que vosaltres mateixos en moltes ocasions després ens feu ressò de què cans hi és i per què ho hem de fer. Pues, per tant, en aquest cas l'únic que us demano, i ja sé que no, de vegades sembla que va en contra de la rapidesa per solucionar un problema, és que intenteu contenir en la mesura dels possibles les propostes a l'hora d'enviar-les fins a tenir la documentació completa, que quan falti algun document en concret perquè no el podeu aconseguir o que perquè passi alguna qüestió, que sempre teniu els companys i a les companyes d'Ofideute, els validadors, per contactar amb ells i acabar de parlar-ho amb ells, però que intentem jugar aquest equilibri, que és difícil, que jo us ho trasllado i que sembla molt fàcil que jo ho trasllado i digui perquè no, jo no estic atenent al ciutadà, que us entenc, però que hem de, que us esteu en la posició de que heu de fer aquest difícil lloc de trobar l'equilibri entre la mà dreta i la mà esquerra i de com jugar-ho per no fer-nos mal entre tots plegats, inclòs l'usuari. També hi ha una tercera derivada de casos d'un tema que ha sortit, que també ha sortit de la primera part, de vegades de que ens trobem de que en moltes ocasions l'entitat financera contacta amb el nostre usuari per negociar esquenes de la nostra proposta, perquè o que no ens ve o no us ho diuen a vosaltres, o a Ofideute, de Ofideute cap a vosaltres, sinó que contacten directament amb l'usuari. Els demanen documents que ells envien directament a l'entitat financera o gran tenidor, que possiblement no ens fan arribar a nosaltres ni la informació de que els ha sol·licitat ni la informació de que l'han lliurat. En aquest últim punt, l'únic que podem fer és intentar fer molta pedagogia amb la gent, o el que us demano, que ja sé que ho feu, però perquè qualsevol canvi de seva situació o que qualsevol contacte que algú li faci, que ens ho traslladin perquè vosaltres pugueu actuar-hi en conseqüència. I a més a més, aquí és on és una part, en aquest moment, en aquesta situació en concret, quan entren en circuit els directors d'oficines o els services, com comentava en Toni, o els directors i directores de sucursals de les entitats financeres, és on vosaltres teniu el pes més important, perquè aquí podeu fer el suport directe o més directe, i aquest més de mediador en aquests casos,
després sempre per aconseguir realment valorar què se li està demanant a l'usuari, controlar-ho, interpel·lar a la persona que els hi ha demanat, sempre després amb el trasllat pertinent al vostre validador o validadora, perquè a la vegada tot això pugui quedar reflectit amb la comunicació que es fa amb els interlocutors únics i que ningú sempre ens puguem donar per desconeixedors de la informació, però vull dir, però aquí és on vosaltres podeu tenir aquest treball més real i de contacte amb l'altra part. I jo crec que a part de que és interessant, que és important, a vosaltres a més us agrada, si no acabeu sentint-vos, i ho sé perquè m'ho diu molta gent moltes vegades, com un mero tramitador i no és la voluntat, per això no contractaríem advocats, d'acord? Formaríem altre tipus de gent i no contractaríem advocats. Per tant, recordeu que teniu sempre aquesta pota de feina, però això és per un altre lloc. Però sobretot això, que siguem conscients de que és una dificultat que ens desgasta a tots, que té diferents ramificacions i que és de difícil solució, perquè com ha començat fa molt a la primera sessió, a la primera part de la sessió, en Toni ha fet una referència a les dificultats d'aconseguir la documentació, a una llei que és la 39/2015 amb un article 28 que diu que teòricament la documentació ens hauríem de demanar internament entre les administracions una vegada el ciutadà ha presentat la seva sol·licitud, i tota aquesta informació que ja disposem, sigui qui sigui, l'hem de posar a l'abast de les altres administracions. Això s'hauria d'estar fent a través de l'Administració Oberta de Catalunya, però és un article que des del 95 fins ara està en suspens. És veritat que des dels serveis socials, des dels ajuntaments, tothom té accessos o algú té accessos a aquesta Administració Oberta de Catalunya, però no està normalitzat i menys encara pel CIT. D'acord? Perquè és una realitat. Per tant, és un altre element més que ens dificulta el poder tramitar els expedients en temps i forma que ens agradaria i sense marejar els nostres o a les nostres usuàries. Però per això et dic que l'únic que podem és ajudar-nos amb petites solucions nosaltres de contenció o de saber quan actuar i quan no i parlar-nos molt. Ahir teníem una reunió i al final Toni i jo crec que érem dels temes, un tema que recordem amb tothom és que davant el dubte aprofiteu sempre que pugueu el telèfon. Sabem que per les situacions, pels moments, per les urgències, pel volum de feina, tothom acabem en aquest món digital, acabem tots parlant, enviant correus, però en la mesura que podeu la solució és més àgil i més fàcil si ens acabem aconseguint contactar per telèfon, que de vegades no s'aconsegueix, també és veritat. Però jo crec que us encoratjo a que quan pugueu ho feu. I per això tenim aquest poti-poti i que jo deixo sobre la taula i a part del que us he explicat i propostes meves, que no són altres solucions que petits arranjaments, us ho deixo sobre la taula perquè en parlem d'aquest tema. I per començar, Toni, mira, vés parlant i vaig comprovant temes de coses que ens han escrit al xat. Vinga, va. Jo per complementar el que ha dit el Miqui molt encertadament, volia dir diverses coses. Una, recordeu sempre que quan els assessors mediadors visitin els nostres usuaris, malgrat que sigui per una consulta, obriu expedient. I com el Miqui ha dit, no totes les visites que haurà de fer l'assessor mediador terminaran en una proposta. Algunes d'elles terminen en un assessorament i és més que suficient perquè aquesta visita que fa el nostre tècnic mediador es poden resoldre tots els dubtes que la persona hi presenta. Però és molt important que això quedi reflectit dintre de l'expedient o fiducta. No només per acreditar la feina que feu, perquè feu moltíssima feina, molts de vosaltres esteu treballant per sobre del 100% amb una dedicació superior en horari amb el que teniu determinat cada un de vosaltres, però ja que esteu fent aquest esforç de més del 100%, que estireu els horaris més del que queda estipulat, és molt important també que quedi reflectit això, perquè penseu que al final
el nostre ADCAT el que fa és donar unes estadístiques que són les avaluades per tots els responsables d'aquest sistema. És el que veurà els diferents col·legis d'advocats, és el que veurà els diferents regidors i regidores, amb la qual cosa que quedi tot reflectit en l'ADCAT també és important. Però no només per això també, no només per això també, sinó perquè ens podem trobar, i ens hem trobat en poques ocasions, però ens hem trobat amb alguna queixa d'algun usuari sobre la nostra actuació i ens hem trobat que s'ha donat cobertura amb aquest usuari, s'ha entrevistat amb aquest usuari en alguna ocasió, però no té obert l'expedient, en la qual cosa després respondre a les seves queixes per part de les administracions que hem de respondre és més complexa, amb la qual cosa sempre per poder tenir tot acreditat i per estar perfectament coberts davant de la possible queixa d'uns dels nostres usuaris, és molt millor que sempre que el tècnic, el mediador de cada un dels punts abordi una entrevista amb un usuari que tingui obert l'expedient. L'expedient s'obre inicialment amb les dades de l'usuari i ja se carregarà la documentació si és necessari, perquè n'hi ha vegades que el mediador aborda aquesta entrevista d'urgència perquè el senyor ve amb una urgència necessària per un llançament de mà o molt neguitós i se trasllada aprofitant que el mediador està immediatament. Doncs això sempre és molt important tenir totes les entrevistes diríem, documentades per si existeix algun conflicte en algun moment. Dit això, també contestaré les dificultats que tenim amb la documentació. Sempre us dic que quan tenim documentació completa i es deixa caducar per part del propietari, que si no ens donem compte nosaltres, que ens ho digueu vosaltres, perquè sempre nosaltres intentem fer valdre que s'ha traslladat tota la documentació completa. Cosa molt més senzilla en un cas de reestructuració del Codi de Bones Pràctiques o d'ajut Covid, perquè allí està clarament determinat quina és la documentació que s'ha de presentar i podem dir, ei, com diu la llei, l'hem presentada tota, que en els casos, com hem manifestat al començament, de lloguer social obligatori, on la discussió de què és tota i què no és tota és controvertida. Però dir-vos que intentem buscar aquell equilibri, que recordeu, perquè nosaltres som els que hem d'educar a les propietaris a què és el que s'ha de fer correctament. Altra cosa que també ha comentat el Miqui molt encertadament és què passa quan el nostre usuari treballa en paral·lel amb el mediador o amb el treballador de la propietat o de l'entitat financera. Els hem de dir i els hem d'educar perquè si ells volen presentar la documentació, que ens ho diguin també a nosaltres, que ens passin còpia també a nosaltres, perquè si no és difícilment contrastable la documentació que ell ha entregat, lliurat de forma privada, si després entrem en controvèrsia. Si ell diu, no, és que em reclamen el padró, però jo el padró se'l vaig donar a algú. Difícilment ho podrem rebatre si no ho tenim, si no ens ho ha avisat anteriorment. Perquè si nosaltres li va donar i va passar per l'entitat financera i després en va passar per nosaltres i ens diu, ei, que l'he passat al padró, doncs tindrem més força que si és amb una reclamació posterior després de no saber res d'ell amb posterioritat. Això ja sé que és molt complexa de tenir perquè encara no tenim aquest hàbit, no?, de consolidat, de que deixo tot amb la mediació, em fio totalment i ho faig sempre tramitant en aquestes circumstàncies. És molt de comprendre a l'usuari que faci, utilitzi tots els camins possibles de forma simultània perquè s'està jugant molt. Llavors, clar, però pedagògicament hem de començar no hem de defegir en aquest discurs nostre per aconseguir
que tenir sempre l'expedient el màxim bé informat. Aprofito i recupero una consulta, bueno, que són diverses consultes alhora, que se'ns ha fet pel xat, que alhora ja hem contestat internament, en aquest cas tant des d'aquí, des de Diputació, com des d'Ofideute, però per traslladar-la a tothom i que en tingueu coneixement. Ens preguntaven, en aquest cas, la companya Elisenda, de notar o considerar que hi havia potser una manca de tenir un lloc on tenir sistematitzada la documentació i la informació. En un dels temes en concret que comentava era la normativa, per un costat. Aquí, com bé s'ha comentat, hi ha dues opcions a nivell d'informació que podeu localitzar. La podeu localitzar tant a l'Avicat, a l'apartat general és documentació, el genèric, el principal, ara m'equivoco, no vull equivocar-me, i allà tindreu les circulars, les normatives, fins i tot notícies, els elements principals que fins i tot moltes vegades ens arriba per comunicació, per correu electrònic o com informació variada, però allà està com a repositori, que també ho teniu tot això a la comunitat d'habitatge, ho teniu inclòs. Per aquells que no us soni la comunitat d'habitatge, significa que jo he comès l'errada de no donar-vos d'alta i no informar-vos d'ella. Per tant, us demano excuses i m'envieu un correu. Miquel, jo no estic, sisplau, jo no estic donant d'alta la comunitat d'habitatge, perquè la comunitat d'habitatge és un espai, una comunitat virtual de treball dels tècnics especialistes en serveis en habitatge dels serveis municipals, vale? Dels serveis de la demarcació de Barcelona, i tenim un apartat propi del CID on, entre altres coses, tenim un repositori de documentació. Fent a la resposta en concret de l'Hisenda o la pregunta justament de tema normativa, potser tota la normativa, sinó aquella que ens va afectant en el moment que ens afecta, a partir de les comunicacions o notes informatives que fem, però és un tema que prenc nota per intentar tenir-ho present. I a partir d'aquesta pregunta us llenço també una proposta que ens podria ajudar a tots plegats. Ens oferim a incorporar dintre d'aquest grup del CID qualsevol nota de dubtes, vale? de lo que normalment es diuen fax, sempre que ens les feu arribar. Torno a explicar això que us acabo d'encetar. Moltes ocasions teniu dubtes, de vegades ens les consulteu a nosaltres, però la majoria normalment les feu directament amb el validador o amb Antoni o amb Cristina, amb els companys i companyes d'Ofideute. O sigui, aquesta resposta, aquesta pregunta i aquesta resposta, per entendre'ns, a nivell anoditzat, a nivell del tema genèric, penseu que és reproduïble i que pot generar aquest dubte a altres companys? Sisplau, si me la feu arribar dintre de la comunitat d'habitatge, farem un apartat i anem incloent aquestes preguntes de manera ordenada. Ara, Toni, ara segueix, i perquè tothom les tingueu a disposició. De moment no els hem fet per possibilitat, no per manca de voluntat, però si ens la feu arribar, farem el treball. Acabo amb les dues preguntes que falten, Toni, si tu també intervens amb els tres temes. Ens demanava una mica problemàtica relacionada amb el tema dels serveis socials, la coordinació, i que amb ells, i sobretot el problema de que moltes vegades ens demanen el tancament de l'expedient per treballar en mesa. Aquí, recordar-ho el que ha estat comentant fins ara Toni, parlem-ne, vull dir, perquè com Elisenda comentava, diu, bueno, és que hi ha casos que hi ha suspensió de llançament, però no significa que hi hagi un nou llançament i que s'hagi de treballar sobre ell, o sigui que això no s'hagi acabat. En el tema del tancament de l'expedient, a part de la possibilitat prèvia de que l'usuari ben informat, no? Que una vegada l'assessorem, depenent també del que hagin explicat de serveis socials i la demanda que es faci des d'allà, que informem a l'usuari de les conseqüències, sempre poden tenir el dret a demanar el desistiment del nostre expedient, vale? Del nostre cas i que el tanquem. O sigui, recordem que sempre treballem per la voluntat de l'usuari, si en algun moment considera que és més pertinent realitzar una altra acció, fer-ho. Però dit el cas, que en aquest cas, com comentava Antoni, la intenció és que en la situació actual en la que estem,
siguin compatibles una altra vegada o almenys en aquesta temporalitat el tema de la mesa i el CIT fins que no s'aclareixi tot el tema de la recuperació de, o no del decret 17/2019 com a llei. I últim punt, que també és el tema de vegades d'accés, de manca d'accés al llistat de desnonaments per part vostra com a mediadors, de que no tingueu aquesta informació, tant amb aquest tema com en altres possibles, o potser per gestionar-vos una mica la feina, recordeu que teniu una opció a l'Avicat per poder descarregar-vos un llistat en Excel dels casos que gestioneu, i jo no el tinc, jo no recordo els camps d'aquest llistat en concret perquè no el tinc, jo tinc un llistat diferent al vostre perquè això va per perfils, però segur que una de les columnes que n'hi ha, perquè en el que jo em trec està, i segur que en el vostre també, és el de la data de desnonament, l'assistència o no de desnonament i si hi ha data confirmada inclosa. Vull dir que amb el que si teniu els expedients ben informats, vull dir, aquest llistat us podria donar aquesta informació, a part de que en l'àmbit més gran, el que ja no és directament a vosaltres, però si hi ha el servei municipal, està el tema de les bases de dades dels oferiments i companyia i altres temes. Però eren aquests tres temes, Toni. I ara, sisplau, ja et passo la paraula i acabes de recollir en relació amb el que jo havia comentat. Per complementar el que el Miqui ens comenta, dir-vos que per consultar normativa i per consultar molts recursos dels quals podeu fer servir, també teniu a la vostra disposició la Mediem. Vale? Si qualsevol de vosaltres que encara no estigui donat d'alta la Mediem, doncs igualment que al Miqui l'envieu al correu electrònic, doncs feu un correu electrònic a ofideuta@gencat.cat i us donarem d'alta en la Mediem. En la Mediem tenim tota la normativa que utilitzem, sectorial. Anem introduint totes les novetats, totes les sentències que anem coneixent. Tenim tots els models de sol·licitud de desnonament que anem incorporant. És un repositori no només de normativa, sinó de cursos que es fan en l'àmbit de la mediació, de l'hipotecari, molt, molt atractiu, que a més aprofito per recordar que fa un mes ens van donar un premi a Alfons Ortuño per aquest instrument, i llavors que feu ús de la comunitat, que estigueu donats d'alta. En la comunitat veureu també tenir un xat per fer aquestes preguntes i que qualsevol altre membre de la comunitat, on també tenim representants dels col·legis professionals d'advocats, procuradors, notaris, registradors, membres de les universitats públiques catalanes, de normalment dret civil o aquella facultat que està impulsant el curs de mediació en cada una de les universitats, doncs ens poden contestar qualsevol dels membres. I que dintre d'aquest recurs veureu que per aquell que sigui més prudent i no vulgui fer la pregunta en obert, tenim un botonet que és el Mediem Respon, que la pregunta queda oculta i la resposta doncs us la farem directament a vosaltres, però que si considerem que és també important per a la resta, la pregunta i la resposta la farem nosaltres mateixos perquè tothom tingui aquest dubte, perquè quan hi ha un dubte és molt probable que n'hi hagi més d'un de nosaltres que també el tenim. Dit això, les altres qüestions eren respecte... Espera-t'ho, que ara m'he perdut. Sí, estava el tema d'una mica del tema del tancament de la demanda de serveis socials de tancament de l'expedient d'expedient d'Ofideute, del CIT, per poder treure endavant o tirar endavant mesa d'emergència, i el tema aquest dels accés al llistat de desnonaments, de dates de desnonament per treballar-hi. Sobre el primer tema ja hem quedat, eh? O sigui, en qualsevol dels nostres expedients l'usuari pot demanar el desestiment en qualsevol moment. Crec que tenim un model que li podem fer signar
si tenim la possibilitat de que passi per a l'oficina, però si ens envia un correu electrònic indicant que vol que tanquem l'expedient, tanquem l'expedient, però això ha passat sempre des del moment 1. I respecte al manteniment dels dos expedients, de l'impuls dels dos expedients, Ofideute i de serveis socials, a més a l'emergència, crec que el tenim suficientment controlat. Dir-vos que jo estic a l'espera de conèixer aquest Real Decreto Llei que ajorni la suspensió dels llançaments 3 mesos més per enviar-vos una comunicació, i després d'aquesta comunicació tenia en ment enviar-vos a cada un dels mediadors o a cada un dels punts els expedients en data de llançament vigent, a data d'avui, informada en l'AVICAT, que tingueu en cada punt, perquè els pugueu, si no contactar amb ells, amb molts d'ells ja ho haureu contactat, però si teniu algú que encara no heu contactat, el pugueu facilitar el nou escrit de sol·licitud de suspensió via la 37-2020 o el Real Decreto que el substitueixi, i poder fer aquest, no, passar llista de tots aquells expedients que tenim pendents. Jo estava esperant a veure si avui o a veure si demà es publica aquest Real Decreto Llei per fer-vos aquesta comunicació. Si entre avui i demà el BOE no ens diu res, doncs potser us envio a l'avançada aquests llistats d'expedients en llançament informat a l'AVICAT, i ho faig a l'invers, primer el llistat i després la comunicació amb les novetats normatives. Però jo estava esperant a veure si entre avui i demà el BOE ens havia dit alguna cosa per poder portar-lo tota la vegada. D'acord. Doncs a veure, que jo en aquest cas, si veig que alguna pregunta, bàsicament no tenim algun tema de pregunta diferent, o sigui que us incorporo un altre... Espera, mira, ens acaba d'entrar una consulta. Espera. Entre Mediem... Sí, sobre el Mediem. Espera, que me la llegeixo. Vale, no, justament una companya que m'enviava lo del tema de l'alta de Mediem. No patiu, això sí que volia recordar-vos que en el retorn aprofitaré-vos i incorporarem el formulari, el petit formulari de sol·licitud d'alta i l'adreça de correu perquè li envieu directament a Ofideute, a Antoni, als companys d'Ofideute perquè us donin d'alta, us ho passarem. Perquè tots aquests que no, que diguem-ne que no ho heu fet, doncs que ho pugueu fer. A veure, un tema que jo tenia per aquí també, a part de lo que, si voleu, a veure, recullo. Bàsicament estem en l'hora de que hauríem de canviar de bloc. Com al final les companyes, perquè bàsicament la majoria són companyes que, malgrat algun company també seri de SAC, s'han mantingut aquí estoicament perquè al final, malgrat la feinada que suporta, també els interessa estar informades i hem anat seguint tot el tema. Jo, si em permeteu, diguem-ne, o crec que no sé, faríem, diguem-ne, enllaçaríem aquest primer bloc directament amb el segon sense salt de continuïtat, i us proposo bàsicament un últim tema de així més cap a mediació, de traslladar-vos de dubtes i després continuar directament amb els temes de SAC i el que hem dit abans, i que tota la gent, tots els mediadors que us vulgueu quedar, sisplau, tots els advocats, advocades, que us podeu quedar-vos, però vull dir que sense cap problema, igual que han fet amb les companyes i els companys de SAC. Jo l'última pregunta, per tant, que tinc aquí sobre, i qualsevol altre tema, sisplau, ens ho feu arribar per correu. Ja l'hem resolt directament abans, no, tancament dels expedients i no, ja estan resolts. Ens han sortit, són temes que ja ens han sortit durant les converses, perquè era el tancament dels expedients i el tema de la problemàtica amb els usuaris i la pedagogia.
O sigui, que si no teniu alguna consulta, algun tema en concret, si voleu, pues, dono i donaríem per tancat aquest segon bloc. Per a aquells que no pugueu, que no pugueu continuar perquè tingueu altres qüestions a realitzar, que sapigueu que això, que des de Diputació, tant Susana com jo, intentem, no sé en quin temps prudencial, anava a dir en breu, però després igual us enganyo directament, anirem contactant amb vosaltres i amb el punt d'atenció en concret per anar fent reunions de seguiment, vale? Que la nostra idea és poder seguir una mica aquests contactes i anar parlant de dubtes i problemes de tot això que ens hem començat a parlar, no? Recuperar avui una mica, pues, seguint-ho, però, com sempre, engrescar-vos i recordar-vos que davant de qualsevol cosa durant l'interim, a part de que teniu els companys d'Ofideute, que ja ho sabeu per tot el que faci falta, ens teniu a Susana i a mi igualment per consultar-vos. No us quedeu amb els dubtes a sobre la taula. Vull dir, al final se'ns fan bola i ens generen estrès. Ja en tenim bastant amb el volum de casos que estem atenent. Per tant, l'estrès aquest d'haver de tenir una resposta a alguna pregunta, sigui a lo de vegades més fàcil o més complicada, traslladeu-la cap a nosaltres, cap a aquests que estem en segona línia de front, per dir alguna manera, malgrat que no m'agrada utilitzar el llenguatge militar, però traslladeu-nos als que estem en la reserva, vale? I us ajudarem a que pugueu treballar més a gust i de bon grat. I jo, per mi, pues, si voleu, fem això, fem una paradeta de 10 minutets i recuperem l'últim bloc i treballem amb temàtiques de les companys i les companyes a nivell administratiu. D'acord? Doncs, sí, a veure, doncs ens veiem, doncs mira, el mateix que abans, ara sóc quasi bé, passen 3 minuts, doncs ens veiem a 3 quarts, ens tornem a veure si parem, fem una petita parada una altra vegada. Doncs vinga, moltes mercès per aguantar-nos de moment, que ja portem unes boletes i anem per la part final. Gràcies.